52 edició de la Fira del Llibre de València presentem Sensacionari i ho fem en els seus autors, en Bertomeu i en Empar Bou, un llibre que ha estat publicat per Edicions Bromera. Empar, Bertomeu, benvinguts. Tàndem ja. Unes paraules i les cançons i l'altra les il·lustracions. Cançons i dibuixos per a compartir emocions. Això sí, per això em paro jo. Qui contesta això? Tu. Jo, contesto jo. Sí, cançons per a compartir emocions i per a compartir estones de tendresa amb els xiquets que no estan mai, que no s'obren mai. Això parteix d'una idea, sempre hem treballat, tu bé saps que sempre que venim a presentar alguna cosa i passem per les teues mans, t'expliquem que tenim unes històries, els pirates, I totes aquestes coses de normal solen treballar encarregant-li a Empar, la il·lustradora, el que volem treballar. Aquesta volta ha sigut diferent perquè Empar tenia un llibre en el cap, que era el llibre dels besos, i dels besos es va convertir en besos, cosquerelles, carícies, i d'ahir ja l'encàrrec el va fer ella. Aleshores pot continuar ella, si vols, explicant-te. Vale. Se va deixar seduir de seguida. Sí, era fàcil, sí. Era fàcil. El caché és alt, el caché és alt. Sí, va ser complicat durant 5 segons, després ja estava tot fet. La veritat, nosaltres la idea un poc era el poder agafar un llibre, però que no sols fora un llibre per a llegir, sinó un llibre per a... L'ensenyem? Sí, tant, si vols l'ensenyem. Sí. És un llibre que també fa que actuem, sí. D'acord? És un llibre que tu, quan li l'estàs llegint al teu fill, a la teua filla o a la persona que tu vulgues, pues beses, acarones, fas cosquerelles, perquè juguem un poc a diferents tipus de besos, diferents tipus de... El primer capítol són besos. Sí, el primer capítol són besos. I parlem del bes d'esquimal, un bes de pardal, per exemple, si tenim el bes de pardal. Aleshores és, tu pots anar llegint, pots anar cantant la cançó, perquè el text és el text de les cançons i pots anar besant-te... S'acumula la faena, no? Clar. S'acumula la faena. Bueno, i cal dir clar, que... Clar, tu vas escollint-ho un poc. Ara vos vaig a fer retrocedir un poc. Cal dir que igual que amb el Pirata Patatxula hem intentat mostrar la diversitat en les famílies que hi ha arreu de tot el món, sí. I en més de fer un pare i una mare hem tornat a escollir dos mares. Sí. En este cas... Realment té com dos parts importants. Una part és la part d'estimar-se, de voler-se, i després transversalment és un cant a la diversitat. És un cant que qualsevol xiquet, independentment que tinga una iaia, que visca en la seva iaia, que visca en el seu iaio, que tinga dos pares, que tinga una mare, puga sentir-se a gust amb aquest llibre i no sentir-se exclòs, que moltes vegades no se n'adonem que estem excloint amb moltíssims xiquets molt xicotets. Visca la diversitat. I tant. Visca la diversitat. Sempre. Ah, sí, bueno. I aleshores... Este és el desabraços. I cada un és un color. Exacte. És un color. I cada un és un color, perquè la vida són colors. En verd l'abraç, les cosquerelles, la diversitat, el groc, I a l'amor. I cal dir que les il·lustracions esta volta en part s'han eixit. Que tenen il·lustracions molt reúniques. Sí. Per ara ja en tenim dos... Està pagant el preu, sí. No? Per ara ja tenim dos videoclips. Tenim el videoclip de Besos i tenim el videoclip de les cosquerelles. El de les cosquerelles va ser el primer de presentació, sí. I el de Besos hem fet un videoclip que la gent ha enviat a Bromera els besos que volia fer i hem fet un clip conjunt de molta gent anònima que no coneixíem. I els hem ficat allà amb els seus besos espectaculars. Continuarà, tindrà continuïtat este treball, eh? Home, això mai se sap. Més besos, més abraços, més cosquerelles... Sempre pot haver continuïtat. La veritat és que ho hem pensat com un treball tan sol, però com tot. Realment la continuïtat és la continuïtat que tenim els dos de fer llibres i cançons, no? Aleshores, si això continua,
igual no es diu Sensacionari 2, però igual té un altre nom, però bueno, jo crec que sempre que n'hi hagin lectors i pares i mares i tios, tietes, iaies i iaios que vulguin que les futures generacions siguin lectors hàbits i gent amb tendresa, això continuarà tinguent vida. Sí. Sensacionari. Cançons i dibuixos per a compartir emocions de Bertomeu i d'en Parbou. Un plaer haver compartit amb nosaltres els dos minuts així a la Fira del Llibre de València i dir també que és un dels llibres més venuts, que des de que va eixir va ser un èxit de vendes. En la plaça del Llibre, en la plaça de l'Ajuntament, allà va ser d'infantil el més venut. I així, avui hem vingut i no sé com anirà, però suposem que... Acabem d'aterrar. Tu t'has portat la guitarra. Jo m'he portat la guitarra perquè comença la tot el món. Sí, de fet, ara a les 12:30 anem a fer la presentació. Farem la presentació i cantarem. Sensacionari, un plaer com sempre. Moltes gràcies. Vinga, moltes gràcies.